A l'Open d'Amsterdam, competició internacional de patinatge sobre gel, els esportistes realitzen diverses sèries que els permeten classificar-se. Després de superar les finals de 500 i 1.000 metres, la cardedeuenca Laura Esbrí va aconseguir la cinquena plaça a la superfinal de la categoria sènior. Molt contenta dels resultats i vaig millorar el temps en totes les proves, llavors era l'objectiu que estava marcat, per tant me'n vaig satisfeta allà. Això amb la dificultat d'entrenar a una pista, la del camp del Barça, on les condicions del gel no són les òptimes i, per tant, no pot córrer a les velocitats a què competeix. Esbrí combina el patinatge sobre gel amb el de rodes pel Club Patinatge Cardedeu. També en aquesta modalitat ha aconseguit bons resultats, cinquena en la marató Pamplona Puente la Reina, considerada la marató més dura del món. Bueno, és un esport amb el que hi porto molts anys i llavors és com que ara començo a veure els resultats de tota la feina feta. Llavors, de moment, sí que m'agradaria no deixar-ho i seguir a tope. És un esport que costa molt fer a mitges, perquè sí que pots seguir patinant encara que no estiguis entrenant tant, però llavors no pots competir al mateix nivell. Ara entrena per millorar el resultat al Campionat d'Espanya de circuit i per poder competir a la Copa d'Europa sobre gel. Això li permetria també ser considerada esportista d'elit, fet que li facilitaria conciliar els entrenaments amb la carrera que està cursant, física.